comences a baix, no, per això? Sí, comencem a... Bueno, comencen els especialistes. Jo ara ja vaig de... Jo ja vaig de... Aquí de les 10, hi ha una altra parella de ball, a l'altre costat, que és la lluna i Saturn. Llavors, els funcionaris d'hora ja ho volen ajudar a l'observació, o perquè tu puguis preparar-te amb anticipació una sessió d'aquestes. Ja no vull dir res més. Et deixo amb el teu torn de paraula i de joc de cartolines i ràpid que pujarem cap a dalt. Consisteix bàsicament en agafar informació que nosaltres podem captar de la vida real, de l'espai sensorial, de temperatura, de pressió, una imatge, una observació específica, i la podem millorar. Com? Fent que programari informàtic, una webcam capti la nostra imatge i mitjançant un model que el reconeix com una imatge concreta fixa, parametritza quins són els punts i els vèrtexs principals i llavors substitueix aquesta cartolina per un model específic. En aquest cas, aquesta cartolina representa la Terra i la Lluna. Això no hi ha un significat, Això és un dibuix que jo em puc inventar i amb un programari vull dir cada cop que vegis aquesta imatge per pantalla, substitueixes la imatge per la Terra i la Lluna. I es veu com la Terra gira amb el seu eix estacionari i la Lluna també gira al voltant de la Terra. Veieu? Ja surt, la base la reconeix com un rectangle i aquí estem veient el planeta Terra i la Lluna. Si ens quedem quiets, podem observar com la Lluna gira en el sentit contrari de la Terra i fa la seva rotació. Si nosaltres inclinem el model, veieu que està flotant en l'espai, no? També reconeix. Hi ha un límit en el qual això no es pot... La cara oculta de la Lluna. Hi ha un límit que és que si no reconeix la targa, i és difícil no doblegar-la, dintre d'un aquest mòbil. Veieu aquí l'home que està en una habitació. Aquest seria el model. Això seria la realitat augmentada aplicada a l'astronomia. També hi ha realitats augmentades aplicades, per exemple, al sistema digestiu. Qui veu algú? Què veieu? Allà, no? Mires Venus, no? Què veieu? Venus, no? Venus i... A veure, aquí... jo en veig un. Ara, dos no. Jo un. Vale, ara sí. Vale? Bé. I ara hi ha un avió. Sí. Va, llavors, per què és tan important venir a portar-vos aquí a aquesta hora? Perquè és una forma d'aprendre. A mi em desterren, perquè aquest... Ve el senyor Osorio Romero, ve el senyor Juan Pedro, venen amb els seus programes, em foten així... Ah, sí, mira, allò és això. S'acaba la feina. I se m'acaba la feina. Sort que Google ha dit que ja a l'abril el tanca. Totes les constelacions i els planetes, ¿vale? Entonces, la línia de la crítica que està el recorrido, que hacen... Unes, hi ha les de l'hemisferi sud, que nosaltres les podem veure, Venus, i n'hi ha i unes Júpiter, que se'n diuen circumpolars. Què feu? Aquesta és... De la casa. Sirius, allà, una forma de casa. La més brillant de Sí, té una forma d'estel. La veieu o no? Sí. Aquest filament que segueixo per aquí, va cap aquí i acaba amb un estel. Vale, aquesta també és una circumpolar, es veu tot l'any. Ningú en parla, però és maquíssima. Aquí a l'est ja comença a sortir Mart, amb el seu to vermellós. Venus és d'uns 475 graus, la nostra és d'uns 15 graus, i la de Júpiter és un congelador, esteu a 110 graus sota zero. Vale? I ja està. Jo no vull dir-vos res més d'aquests dos planetes. Demostra lo a prop que estarà. Lo a prop que aparentment estaran. Aparentment estaran. Vale?